Avui anem a fer una xerrada en la que en algun moment pareixerà un examen, vull dir, un autoexamen almenys, perquè moltes d'aquestes paraules ens recordaran o ens evocaran a llocs de la geografia que hem estudiat, que hem visitat i que d'alguna manera volem que allí o el nom complet o una part del nom sí. Així que, a més de lo que jo poso aquí m'interrompiu, dieu falta tal cosa, estupendo, perquè voldria, això està molt bé, estan interactuant amb les coses que posem aquí. Com són paraules en el mapa, una de les coses diu, bueno, resulta que hi ha països, hi ha llocs que en el seu nom té ja inclòs el sufix que diu país de o terra de. Recordem alguns molt coneguts. Deutschland, la terra dels Deutsch, dels alemanys. England, la terra dels anglos, dels anglesos. Greenland, Groenlàndia, que diríem aquí. La terra verda, una mentira, un piano, però feta amb el propòsit descarat de que posant-li aquest nom els vikings anaren allí i la colonitzaren. Perquè li diuen, no, això està bé, no, què? Barco, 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 vaques, restó, i bum, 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 arriben allí, i només hi ha un raconet allí que es podia fer algo, van perviure uns quants segles, fins que al final la colònia danesa de Groenlàndia se'n va anar a pique, van anar ja a Sinuit, van desaparèixer, però en gran part fruit de que s'havien anat enganyats, per dir, bueno, però els que portaven les pateres de l'època, les pateres de l'època no interessava que anar allí amb l'esperança de trobar un lloc verd. Al contrari, a Island, la terra de gel, que és Islàndia, que curiosament té menys gel que Groenlàndia. Té molta terra, a causa d'un camp terra desgelada. No és que sigui el paradís del verd, però sí que no és el mateix que l'altre, que és un bloc de gel damunt de la terra. Encara que l'època que van anar era un poquet menys gelada que ara, però encara així no era molt apta. Island, que diuen els islandesos, és Islàndia. Jutland, de Jutlàndia, després direm Dinamarca, perquè en un moment donat els danesos, molt salvatges, que serien els que van anar posteriors als jutos, Carlemany va muntar allí una sèrie de defenses, una marca, com saben els danesos, Danemark, la marca dels danesos. Per això és Dinamarca ara, però la península se continua dient la península, la terra dels juts, dels juts. Nederland, la terra baixa, els països baixos, estan per baix del nivell de la mar. Scotland, la terra dels escots, dels escocesos. I així no podríem anar forrant-me, Bueno, Ireland, la terra dels... Inicialment diria Erie. Quan van arribar els danesos que van conquerir, i van posar l'an, Erieland, que com a Eireland. I de fet, moltes vegades en documents d'Irlanda apareix Erie com a sinònim d'Irlanda. Alguns hi ha una polèmica toponímica sobre què vol dir això d'Erie, alguns diuen que vol dir el mateix que Ario, per tant, els nobles, la terra de la gent de bé, però fi, és una polèmica que està allà per l'anàxia dels lingüistes, no entenem aquí. L'equivalent de l'an, és estant, és un europeu, és antiquíssim, encara que en restes, en estat, per exemple, estatus, estat en alemany, vol dir ciutat, però estat, però això és estant, dir la terra del país, de, del territori, de, diguem-ho. Però aquí apenes figura en el nom de països i tenen d'anar al centre d'Àsia per a trobar-te una profusió tremenda. Bueno, en el Caucas de estant, Afganistan, la terra dels afgans.
Kazakistan, la terra dels kazakos, la terra dels kirguisos, Kirguistan, la terra dels purs, Pakistan. Turkmenistan, la dels turcs, Uzbekistan, la dels uzbecs, Hindustan, la dels hindús, Kafiristan, la terra dels no creients, la terra dels infidels, la terra dels que no són musulmans. I no, però això és terra de no musulmans. Kafiristan. Què és Kafiristan? Dic que és un nom raro, no? Però si hem vist la pel·lícula El hombre que pudo reinar, en la que, recordeu, un parell d'amics, una parella d'amics, se'n van a una zona de l'Afganistan i Pakistan, a conquerir i tal, allò és Kafiristan. Anem a Kafiristan, la terra de les infidels. Aquest és Kafiristan. O Golestan, una província d'Iran, que és la terra de les roses. No com ho dic, la terra de les roses. Golestan. I a més, això és llarguíssim, com de l'Am. Hi ha la tira moltíssima, eh?